Per què hi ha persones vídues que no tenen accés a la pensió de viduïtat? La Mireia i en Jordi portaven 18 anys junts i tenien 2 fills en comú, però quan ell va morir de forma sobtada, a ella li van denegar la pensió. El seu cas no és una excepció, n'hi ha molts més. El motiu? Una sentència del Tribunal Constitucional contra el Codi Civil català. Soc vídua, però no soc una vídua reconeguda per l'Estat. I això em va impactar. Si no estàs inscrit 2 anys en el llibre de parelles de fet, no es considera parelles de fet només a efectes de la prestació de viduïtat. I en aquell moment l'advocat em va dir, 2018, jo veig més probable l'opció de la República Catalana que no que el Tribunal Constitucional canviï la seva sentència. Me dijeron que yo le tenía que haber dado forma constitucional a mi pareja, sabiendo que existía esa cuestión de inconstitucionalidad. No em puc acollir, no puc estar en el meu dol i en el dol dels meus fills, sinó que tinc que tindre al cap pensant en aquest punt de papers, d'economia, i dius, no hauríem d'estar treballant per una altra cosa. Encima te llaman como irresponsable, ¿no? Es una verdadera vergüenza el trato que nos dieron a las primeras, bueno, y que siguen dando, ¿no? A las primeras parejas que nos fuimos encontrando con esta situación. Primera visita, moltes persones diuen no pot ser el que m'estàs dient. Si jo soc parella de fet a tots els efectes, tenim fills en comú, hem viscut 20 anys, som parella de fet i jo crec que se m'ha de reconèixer i això no pot ser el que m'estàs explicant. Hi ha un primer punt d'incredulitat i després d'indignació. Està molt bé que els partits polítics es posicionessin sobre això, no? Si els interpel·lem, jo crec que bastant a dreta i a esquerra probablement estaran d'acord amb que aquesta és una situació com a mínim injusta, com a mínim que s'ha de revisar. Ostres, de veritat que per un paper no soc ningú, no? Que aquests 18 anys no valen. Jordi va marxar un bon matí de casa, amb la seva bicicleta, a la càmera, superfeliç, i ja no va tornar. Li va vindre un atac de cor, anant en bicicleta, un atac de cor fulminant, i clar, i de cop i volta em van trucar els Mossos i em van explicar el que havia passat, que en Jordi es havia mort d'un atac de cor. Però li he d'anar a recollir les cendres, malgrat que els del tanatori és això, he vist que Torelló, en un poble petit, i el tanatori em van tractar superbé. Clar, em van dir, no les pots vindre a buscar sola, perquè no estàveu casats i no te les podem donar amb tu, perquè no ets ningú, no?, per en Jordi. Soc vídua, però no soc una vídua reconeguda per l'Estat. I això em va impactar, perquè, per exemple, clar, per temes burocràtics del banc, a la notaria, el gestor, tot arreu consto com la seva parella, no?, perquè nosaltres tenim un llibre de família, vull dir, tenim 2 fills, no ens ho havíem plantejat mai de casar-nos, perquè simplement és que no ho necessitàvem. Mi pareja fallece en marzo del 2014. En aquel momento tengo derecho a acceder a la pensión. Voy a la Seguridad Social, presento toda la documentación, que era una barbaridad, la que exigían en aquel momento. Me viene denegada en abril. Entonces me dicen en la Seguridad Social, pues aquí ha debido de haber un error, porque tú tienes todos los requisitos. Entonces presentamos el recurso, que me lo prepararon incluso en las mismas oficinas de la Seguridad Social, y me viene denegada de nuevo, ya sustentándose en esta sentencia. En el Superior de Justicia de Cataluña también me la denegaron y me dijeron que yo le tenía que haber dado forma constitucional a mi pareja, sabiendo que existía esa cuestión de inconstitucionalidad. La meva parella, amb la que teníem un fill, que ara té 13 anys, va morir de forma sobtada. Portàvem 20 anys de convivència en comú i en el moment de gestionar tots els tràmits, jo vaig sol·licitar la pensió de viudetat i, per sorpresa meva, perquè en aquell moment jo no tenia aquesta informació, vaig saber que no podia rebre-la perquè no havíem passat pel matrimoni, perquè no estàvem casats.
Va ser un dia que estava sentada en el gestor i em va dir: Mireia, és que et denegaran la viduïtat, perquè no estàveu casats. El 2007 es va aprovar la llei de parelles de fet. Això què determinava? Que les parelles de fet, que abans no tenien dret ni accés a les prestacions de viduïtat, van començar a tenir accés a aquestes prestacions de viduïtat. Aquesta llei determinava clarament que es podien ser parelles de fet o es determinava la parella de fet en base al Codi Civil de cada territori. En el tema català, que és el que ens afecta a nosaltres, totes les persones que estiguessin en el territori català, se'ls aplicava el dret civil català, que és molt més favorable per a les parelles de fet. Pel sol fet de tenir un fill en comú, es considera parella de fet a tots els efectes, o una prova d'haver estat convivint mure exorio, que es diu, o sigui, com a parella, els 2 anys que determinava la llei. En base a aquests 2 fets, que es podien demostrar de qualsevol forma, una parella era parella de fet i podia accedir a la prestació de viduïtat. Tinc un paper del notari, perquè per obrir el testament vital d'en Jordi es necessita obrir per poder anar als bancs i fer tot el tancament de tot el tema dels diners. El notari em va reconèixer com a parella d'en Jordi i, en canvi, a través de la Seguretat Social, no. Que es una prestación contributiva, es una prestación a la que tú tienes derecho porque tu pareja o tu marido ha estado contribuyendo con sus aportaciones mensualmente a la Seguridad Social. El 2014 va haver una sentència del Constitucional que va determinar que era discriminatori per la resta de parelles de fet de l'Estat que s'apliqués la normativa del Codi Civil català als catalans. I que va determinar que s'havia d'aplicar el Codi Civil espanyol. El Codi Civil espanyol el que diu és que s'ha d'inscriure en el llibre de registre de parelles de fet durant 2 anys. Què passava a Catalunya? Que no hi havia un llibre de registre perquè el Codi Civil català no determinava la necessitat d'aquest llibre. Llavors, els primers 2 anys era impossible que ningú hagués pogut estar 2 anys inscrit en un llibre de registres a Catalunya perquè no hi havia llibre de registre. Llavors, no va haver cap transitorietat i es va aplicar de forma, diguem, dràstica. El haber estado conviviendo, el haber, no sé, el tener una hipoteca, el tener un testamento común, el tener unos hijos, eso no tiene ningún tipo de valor para la Seguridad Social, pero sí que tiene valor que tú hayas ido a un notario y hayas pagado una cantidad mínima para constituir-te en pareja de hecho. Ostres, de veritat que per un paper no sóc ningú, que aquests 18 anys no valen. Qualsevol persona en territori català, però també en territori de l'estat espanyol, que sigui parella de fet però que no estigui inscrita durant 2 anys almenys en el llibre de registres, no tindrà dret a l'accés a la prestació de viduïtat. Jo crec que estem davant d'una llei injusta que no respon al que és la societat actual. Avui en dia hi ha moltes formes de viure en parella. L'ordenament jurídic hauria de reconèixer això i hauria de tenir en compte aquestes diferents modalitats i no hauria de permetre que hi hagués una desprotecció social cap a les persones que no fan l'opció del matrimoni. Catalunya, cuando aprobó la creación del registro de parejas, está estipulado que tienen que dar publicidad a eso. Yo no vi que se diera publicidad. Yo creo que en Cataluña no se supo que se creaba un registro de parejas. De hecho, La part econòmica és l'altre tema, passes a tindre 2 sous, a conviure només amb un sou i amb la mateixa formació de vida, ja et vas ajustant, però dius, evidentment, falta un sou. Tres feines que em permeten arribar a un sou entremig del que tenia jo i el que tenia en Jordi, vull dir que no acabo d'arribar i entre el no acabo d'arribar vaig fent com puc. Hay familias que se han quedado prácticamente en una situación de tener que pedir prestaciones sociales, cuando tendrían que tener derecho a esto. Quan es tracta de mobilitzar recursos públics per garantir drets a les persones, i a més a persones que en molts casos poden trobar en situació de vulnerabilitat, perquè aquí és molt clar que hi ha també una bretxa de gènere molt important perquè una grandíssima part de les persones afectades per aquesta situació són dones, doncs en el moment en què toca que els polítics es posin les piles, que els diferents governs es posin les piles per accionar canvis legislatius que puguin portar-nos fins aquí, és tot molt complicat. Fins i tot en cas de que hi hagués frau, de que hi haguessin algunes persones que potser poguessin aprofitar-se i en una situació
tan dura com és perdre la teva parella, doncs fer algun tipus de frau per poder cobrar la pensió, mentir i tal, jo crec que estaríem parlant de tants pocs casos que el dany que això ocasionaria és molt menor que el dany que està ocasionant en aquest moment el fet que hi hagi milers i milers de persones que estiguin en aquesta situació de vulnerabilitat. A partir de enero del 2022, sabiendo que no conseguimos entrar en esa reforma de la ley de pensiones, empezamos a organizarnos y unos meses después ya nos constituimos en la asociación. Nosotros nos hemos estado moviendo desde el principio para conseguir modificar el artículo 221, el punto 2 del 221 de la Ley de Pensiones de la Seguridad Social, y quedar incluidas, que se admita tal como antes se admitía, si no por la Seguridad Social, sí por los jueces, que cualquier medio de prueba admitido en derecho sea suficiente para que tú puedas demostrar que constituías una família i una pareja de hecho. El que demanem, de fet, no és pas que se'ns faci una llei expressa per nosaltres, és que és una cosa que ja estava reconeguda, vull dir que no tirem més enrere, no?, del que estem tirant, és a dir, no, és que hem de tirar endavant. Desde que somos asociación y sobre todo desde que hemos conseguido que a partir de algún pequeño acto hayamos empezado a salir en prensa, sí que nos están recibiendo algunos diputados. Bueno, yo creo que ya casi todos los grupos políticos hemos podido contactar con ellos y nos han recibido y atendido bien. Y realmente todos están de acuerdo y algunos incluso nos dicen, però si este és mi modelo de família. Hi ha hagut moltes promeses de polítics, alguns fins i tot del govern, i promeses amb terminis de que canviaria aquesta situació. Però a data d'avui no s'ha complert. Cuando salió el proyecto de ley de familias en el 2023, vimos además que no se contemplaba este modelo de familia. Crec que hi ha una política per part dels polítics d'intentar reduir al màxim la despesa, i això podria significar un augment de la despesa en seguretat social. Molt més fàcil garantir milions i milions d'euros per a la indústria militar que no això. Que potser estaria bé que hi hagués un impost que gravés les grans fortunes o que gravés les grans empreses energètiques que els últims anys han guanyat milions i milions d'euros a costa de la factura de la llum, conseqüència del conflicte que hi ha hagut, o que hi està havent a Ucraïna en aquests moments. Que se'n parli al Parlament, que se'n parli al Congrés, perquè al final tinguem en compte que això podria canviar amb una votació al Congrés dels Diputats. Al Congrés dels Diputats en aquest moment hi ha una majoria progressista. Ara és molt important que recollim les signatures, perquè necessitem unes certes signatures perquè el Congrés, perquè ens avalin, diguéssim, i perquè el Congrés ens facin cas, i ens estem movent pels municipis també, demanant una mica l'ajuda als municipis, estem entrant en instàncies que el municipi se'ns adhereixi. I a partir d'aquí és anar a Madrid i picar porta al Congrés i intentar canviar aquesta llei. No lluito tant per nosaltres, sinó lluito perquè la gent sàpiga que hi ha aquest problema, però que hi ha aquest problema i que això no vol dir que els digui caseu-se i aneu-se tots a casar. No, hi ha aquest problema, però solucionem-ho perquè tinguem dret. Qui es vulgui casar em sembla fantàstic i ens hauríem de poder casar per amor. La realitat social és que moltes persones viuen en parella, tenen fills en parella, fan la seva vida i fan els seus projectes, i les parelles, de fet, són una realitat que ha d'entrar també dins la legislació de la seguretat social. Que creen que lo tienen todo garantizado, porque pueden demostrar que efectivamente tienen un proyecto de vida en común y tienen una convivencia, tienen hijos, La gente se cree que está cubierta por el amparo de la seguridad social que tenemos. Tinc com moltes ganes de demostrar a la gent i als meus fills que quan ens ajuntem i quan la gent treballem en comunitat, les coses poden canviar i és com, hòstia, sí, ho hem de fer-ho.